La mirada de vidre és una de les novel·les més esperades de la narrativa valenciana enguany. I per a parlar d'ella tenim a nosaltres a la seva autora, que és Anna Monel. Anna, benvinguda. Hola. Gràcies per estar així amb nosaltres així a la Fira del Llibre de València. Encantada. Després de 3, quasi 4 anys, tornes amb una nova novel·la, La mirada de vidre. I què trobem? Què trobarà el lector o la lectora en esta novel·la? La mirada de vidre trobarà el meu interès per la mirada clínica, per la fotografia clínica i mèdica també, la fotografia espiritista, per les addiccions a les drogues, en aquest cas a la morfina, per el poder de la mirada, a través de la mirada d'un fotògraf, que és el protagonista, i també trobarà l'erotisme que es pot tindre en el tou d'un dit. No? Tot això ho veurà en La mirada de vidre, però sobretot si vols faig una breu sinopsi de la novel·la. El 1904, Roger Queralt, que és un fotògraf de mans destres, una tècnica molt depurada, accepta, perquè necessita diners per a addicció a la morfina, accepta una proposta un tant peculiar que li fa la Madame Babinski, que és una popular mèdium que té el seu gabinet a la plaça del Campanar del barri de Gràcia a Barcelona. Però ni aquesta ocupació un tant insòlita, ni la seva addicció a la morfina i altres estupefaents aconseguiran que oblide el període, el 1898, quan va treballar a les ordres del doctor Robert d'Isaac, que era un metge especialista en malalties nervioses i que tenia una singular ambició artística. I tampoc aconseguís oblidar la Valquíria, que és una jove interna que molt pront es convertís en el joguet predilecte del metge. Són temes que és el teu món narratiu, ja ho havíem vist en el retorn de l'Hongarès també, en tota la teua obra, són temàtiques, aquesta part fosca de la condició humana, en les quals tu estàs a gust, te trobes còmoda a l'hora de... Molt còmoda. No tens necessitat de tractar altres temes. No tinc necessitat perquè pense que és una temàtica que dona molt de sí. Parlar de la part més fosca de la naturalesa humana dona molt de sí. Tenim molta foscor, no?, dins nostre. I jo, de tota manera, jo també dic sempre que només es pot veure la foscúria, només es pot intuir la penombra des de la llum. I aleshores sí que m'interessa, sobretot, el fet de vorejar l'abisme. Com a lectora, ja m'ha agradat sempre que em porten, no?, a vorejar el precipici, a experimentar sensacions incòmodes, i després com a escriptora jo també tinc aquesta ambició, no?, que és la de acompanyar el lector a experimentar aquestes sensacions, sobretot el que es denomina l'horror agradable. L'horror agradable que només podem experimentar en el món de les arts, no?, en aquesta cambra còmoda que és el món de les arts, perquè la realitat ja és prou crua, però l'art, podem obrir el llibre, experimentar això, després quan si ens angoixem molt, tancar, respirar fondo, tornar a obrir-lo, perquè com deia Oscar Wilde, l'art no ens pot ferir. Esmentes el concepte d'art, en el teu cas, a banda de narradora, també és pintor, i fins i tot la portada d'esta novel·la, sí, és obra teua i de Sebastià Carratalà. Sí, sí, l'obra, la faceta artística, la compartís, treballem en equip amb Sebastià Carratalà des de fa molts anys, i sí, la coberta és obra nostra, i quan ens van proposar que fora la coberta de la novel·la, ens va entusiasmar, no?, la idea, perquè també, entre altres coses, sí que diu molt, la imatge de la coberta diu molt d'un dels personatges que apareix en la novel·la, en La mirada de vidre. Que ho hauran de descobrir els lectors. Ho hauran de descobrir els lectors. Evidentment no ho anem a contar, sí, ara. Sí, sí. Anna, ja hem comentat que tu eres, eres escritora, i eres també pintora. Sí. Fins a quin punt les dues activitats es complementen? Treballes d'una manera similar, diferent? Pintes com escrius? Escrius com pintes? Jo sempre dic que la meva primera expressió artística va ser la pintura. Van començar a treballar en equip fa molts anys, després, molt després, va ser quan vaig arribar a voler expressar-me a través de la literatura, a través de l'escriptura. I ahir sí que, evidentment,
ja per deformació, no? Després de tants anys, jo, el meu plantejament a l'hora d'escriure és el mateix plantejament que tinc a l'hora de pintar. Jo sempre dic que utilitzo el llenguatge i utilitzo les paraules de la mateixa manera que utilitzo els pinzells i les espàtules. I sobretot el que m'interessa, igual que a l'hora de pintar, interessa atrapar l'atmosfera, no? I traslladar-la al llenç o sobre el tipus de superfície que siga. Aleshores, a mi també m'interessa a l'hora d'escriure atrapar l'atmosfera i sobretot atrapar la llum. Atrapar la llum que embolcalla els personatges, atrapar la llum que il·lumina un interior determinat o un capvespre, no? Aleshores, la llum pot ser molt suau i evanescent, com en una obra de Corot, una obra de Friedrich o una obra de Vermeer, però també pot ser molt cruel i molt anatòmica, com en un Caravaggio, en un Artemisia Gentileschi o en un Rivera, no? Aleshores, això em permet moure'm amb facilitat, perquè tinc la pràctica plàstica, i amb comoditat, que sobretot a mi el que m'agrada és escriure per plaer i divertir-me mentre escric, no? Tot i que quan dic divertir-me estic dient en tot el sentit ampli de la paraula, que és no aprendre és... i experimentar molt agradablement tot el procés. I que aquest procés a la fi siga percebut també per les persones que llegeixen el llibre. Sí, jo sóc del pensar que tu has de treballar sobre allò que te fascina, perquè l'única manera de traslladar la fascinació als lectors és experimentant-la tu abans, no? I en aquest aspecte jo sempre intento exercitar la mirada perplexa, no? I la capacitat de sorprendre't contínuament per allò que t'envolta, i sobretot exercitar també la curiositat. Doncs convidem a les lectores i lectors a que siguin curiosos i que descobrisquen el món, l'univers d'Anna Moner, també plasmat en aquesta nova novel·la, l'última novel·la que només menta que va ser Premi Ciutat del Cira. Sí, sí. I que està publicada per Bromera. Que no se'ns oblide. Mm-hmm. La mirada de vidre, Anna Moner, publicada per Bromera. Anna, moltes gràcies per haver-nos presentat aquest llibre i parlar del teu procés creatiu i del teu món literari i pictòric. Un plaer. Gràcies.